Hola famílies. L'actual vídeo anirà una mica sobre l'exercici físic. ¿Vale? Bueno, és un tema que socialment està molt extens, que els gossos han de fer molt d'exercici i que s'han de cansar, no? per tal de que després a casa estiguin bé, estiguin tranquils i alhora que això també faciliti que les seves relacions socials amb altres gossos doncs, siguin bones. Bueno, doncs, com passen amb altres coses de la vida, bueno, hi ha èpoques en què s'estableixen certs marcs mentals i s'estenen d'una manera, i en aquest cas, doncs, certs programes de la tele, etc., han fet que s'estengui aquest concepte i que, malauradament, no és tan beneficiós com ho fan veure. ¿Vale? Per què? Doncs hi ha diversos aspectes a tenir en compte en aquest sentit. Un d'ells és, diguem-ne, el factor de que l'exercici físic, quan el vas practicant i el vas posant en marxa, tant a gossos com a persones, el que fa és doncs que el teu sistema cardiovascular va guanyant cada cop més capacitat. Val? I si el que volem és cansar el gos, per exemple, amb exercicis de llançar pilota, etc., o anar a córrer, o passejos massa llargs, el que afavorim amb això és que el gos, mica en mica, va desenvolupant un sistema cardiopulmonar amb més capacitat i, per tant, amb més resistència, i això el que fa és que a la llarga, diguem-ne, si avui, per exemple, el gos amb una hora d'exercici es cansa i arriba a casa rebentat, i després no hi ha gos, se suposa, entre cometes, el seu cos i el seu sistema cardiopulmonar es va adaptant i va guanyant capacitat. Per tant, d'aquí poquet, d'aquí un temps, necessitarà ja una hora, si no una hora i mitja. I d'aquí un temps ja no una hora i mitja, sinó 2 hores. I així, successivament, anar ampliant la seva capacitat cardiopulmonar i això el que fa és, diguem-ne, doncs això, fer del gos un atleta que necessitarà cada cop tenir més exercici per tal de sentir-se bé i sentir-se relaxat i tranquil. Per què? Doncs perquè alhora juga un factor elemental a la nostra contra i a la contra del gos. Quin és? Doncs no és cap altre que l'estrès. L'estrès, diguem-ne, que es genera totes les hormones de l'estrès. Quan fem exercici físic, s'activen. Comencen a segregar hormones de l'estrès al nostre cervell i al nostre cos, i això fa que podem aguantar aquesta capacitat i aquesta intensitat d'exercici. Això, quan es fa d'una manera prolongada en el temps i amb certa freqüència, finalment, el que molt sovint succeeix són gossos o persones també passen persones, que necessiten molta activitat física per satisfer, diguem-ne, aquesta demanda que el seu cervell comença a demandar, perquè al final el que es genera és una mena d'addicció. ¿Vale? Totes aquestes hormones de l'estrès, com el cortisol, etc., fan que el nostre cervell tingui una demanda i una necessitat de cada cop, diguem-ne, obtenir més i segregar més hormones de l'estrès. Això va molt en contra del que realment es busca. Si realment es busca que el gos estigui tranquil, relaxat i tal, va totalment en contra, perquè a la que el gos estigui ja descansat,
i ja hagi recuperat una mica, diguem-ne, el seu estat normal, al cap de poca estona normalment comença a activar-se un altre cop i comença a demanar un altre cop més activitat física. Per tant, diguem-ne que tota aquesta part de voler el descans perquè el gos estigui tranquil, si el busquem a través de l'exercici físic, acaba anant a la contra. Normalment és així, això genera molts problemes de comportament, perquè l'estrès al final l'organisme no l'assimila d'un dia per l'altre, ni al cap de molts dies, necessita força dies perquè l'organisme comenci a assimilar, diguem-ne, el que el gos ha experimentat i exercitat durant dia. Llavors, això fa que estem introduint el gos en una dinàmica molt tòxica i que li costi molt sortir d'aquí. Per tant, com surt? Doncs a vegades canalitzant aquest estrès, ja sigui a través de la boca mossegant coses, trencant coses de casa, etc etc. Per tant, aquest concepte socialment tan extès avui dia de que el gos necessita cansar-se, d'alguna manera se li ha de poder tornar la volta, perquè els gossos sí que necessiten fer exercici, de la mateixa manera que ho necessitem nosaltres, però un exercici que sigui amb una freqüència moderada, un exercici moderat, que activi tota aquesta part de voler córrer, de caminar, sobretot, i sobretot aquí s'ha de tenir molt en compte l'edat del gos. No és el mateix un gos cadell, que l'exercici hem d'anar amb molta cura per no, com a mesura preventiva de lesions. No és el mateix un exercici d'un gos de 2 anys que tampoc d'un gos de 9 anys. Val? Per tant, tot això s'ha de tenir molt en compte a l'hora de com pensem els passejos, etc etc. Llavors, com a idea, com a concepte, aquesta idea de que l'exercici físic és bo i saludable sí que és cert, però sempre i quan sigui moderat i d'una forma regular. Al contrari, passejar el gos 4 o 5 hores al dia molt probablement sortirà per algun altre lloc, i ja no dic tot el tema de llançar pilotes, que les porti, això típic que passa en algunes races com el Border Collie, Malinois, etc., que vas al parc i veus el Border Collie amb la persona, amb el llançador de pilotes, vinga, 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 i el gos està rodejat d'altres gossos i només té interès per la pilota. Això, aquí tenim una addicció força complicada i el gos ens està dient un missatge de que això no és bo, no és bo. Si un gos està amb altres gossos i no vol estar amb gossos i vol només la pilota, aquí tenim un problema força greu. Per tant, hem de desmuntar aquest mite de l'exercici desmesurat i de la necessitat de cansar els gossos i transformar-lo en una cosa molt més natural, és a dir, passejar, que faci alguna d'exercici, que corri, que jugui, que relacioni, però això és el que necessita un gos. La resta generarà problemes i problemes de comportament amb una probabilitat molt alta. Per tant, anem a desmuntar aquests mites que tanta falta fa i si t'ha agradat aquest vídeo i vols sumar-te a aquesta manera d'entendre la relació i la convivència amb gossos, doncs pots compartir el vídeo i que aquesta manera de viure amb gossos pugui arribar al màxim de gent possible i pugui beneficiar al màxim de famílies possible. Així que gràcies i fins la propera.